I a la Superliga Femenina, la Barca ha fet una altra renovació, la de la col·locadora catalana Maria Sanchís. La de Sant Cugat ha acceptat la proposta del club i complirà la segona temporada dels ordres de Pep Llorenç. Amb aquesta renovació, la Barca té tancades ja 7 jugadores, entre les quals destaca Maria Vestergaard i Sara Folgueira.